amb un taüt dins un lleut. Així ha començat l'actuació reivindicativa de fins a 12 entitats ecologistes de dins i fora de Balears per tal de reclamar l'aprovació urgent de la llei de residus, que, entre altres coses, acaba amb els plàstics d'un sol ús. La ciutadania vol aquest canvi i avui hem vingut aquí a demanar als nostres polítics, als nostres representants, que aprovin aquesta llei, que és pionera. Tenim que anar fent desaparèixer a poc, o el més ràpidament possible, el plàstic d'un sol ús. La comitiva fúnebre ha estat encapçalada per un cotxe d'època amb un conductor també d'època. Crec que això s'ha de fomentar i es tirarà endavant. Enhorabona! Els participants han anat a cercar els polítics a les institucions per donar-los la banda fúnebre. La cita ha acabat davant el Parlament, on en teoria la llei s'ha d'aprovar a principis de l'any que ve. Crec que mai ens havien convidat a un funeral dels assassins, però bé. Continuem així, hi haurà més plàstics en el mar que peixos i per tant és importantíssim aquest funeral, és importantíssim que aquesta llei efectivament surti endavant el més aviat possible. I que volem engegar el 2019 amb una llei de residus balear. Per tant, tot tornant de vacances, si us plau, que apostin i aprovin aquesta llei de residus. Els assistents han triat els plàstics damunt del taüt en la cloenda d'un funeral que també ha estat una festa per a grans i menuts. Digue'ns adiós, adiós, gràcies a tots, gràcies.